Sallents, és especialista en anàlisi de l'economia del coneixement i de l'empresa en xarxa. Ha dirigit diverses investigacions sobre aquests dos temes i ha publicat diversos llibres i articles en revistes nacionals i internacionals. El darrer llibre que ha publicat és de l'any 2008 i es diu L'empresa xarxa, tecnologies de la informació i la comunicació, productivitat i competitivitat. Joan Torrent Sallents és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, va fer el màster d'anàlisi d'economia aplicada a l'autònoma i és doctor en Societat de la Informació i el Coneixement per la UOC. Després de formar part de l'equip d'investigació del Departament d'Economia Aplicada de l'autònoma, el 1998 es va incorporar a la UOC com a professor d'estudi dels estudis d'economia i empresa i on, a més de fer docència, fa tasques d'investigació relacionades amb l'estudi de la nova economia i de l'e-business. També és investigador del grup I2PIC, on participa com a investigador en projectes de recerca vinculats a l'estudi de tecnologies digitals i l'empresa, l'economia i la societat del coneixement. I el 3 de desembre ja va ser present aquí al Centre d'Estudis Jurídics, a la Jornada de Bones Pràctiques, on va participar en una taula rodona en què es debatia sobre el treball en xarxa a l'administració pública. Avui, en canvi, ens parlarà de les organitzacions a l'economia i la societat del coneixement, dinàmiques i reptes per al segle XXI. Endavant. Bon dia a tothom, em sent? Sí. Gràcies, Maria. En primer lloc, agrair al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia el fet de convidar-me, sempre és un plaer, sortir de la caverna econòmica i extrapolar altres límits que no siguin de l'economia. Bé, dintre d'aquesta jornada que concloem ara de les organitzacions a l'època de la participació de les xarxes, heu vist fins ara tot un conjunt d'iniciatives que són molt lloables, de gestió del coneixement, el programa Compartim, etc. I jo vinc a ballar amb la més lletja. Em toca a mi avui ara explicar-vos, aixecar una mica el nivell de les pràctiques concretes i parlar una miqueta de les dinàmiques organitzatives i dels profunds reptes que han d'afrontar les organitzacions si volen competir amb èxit amb tot el món que tenim a sobre. Per tant, potser hauríem d'haver començat jo el primer i els altres al final, perquè, en fi, la feina que tenim a sobre és molt gran. Motivacions de la presentació. Es veu bé, oi? Sí. Primer de tot, és important destacar, assenyalar, que estem en un procés de transformació radical de l'economia de la societat. Em repetiré una mica de coses que vaig dir ja quan vaig venir l'altra vegada, però crec que és important insistir en el context perquè a vegades no es té molt present això. Estem en un procés de canvi disruptiu, de canvi radical a l'economia de la societat, estem a les portes d'una tercera revolució industrial que convenim en denominar economia societat del coneixement, ara ens detindrem una mica, i en aquest procés de canvi hi ha un element transversal, comú, que no se'n parla gaire però que és primordial, que és el canvi organitzatiu. El canvi organitzatiu, la manera com s'organitzen les empreses i les institucions, té una importància cabdal per entendre l'economia de la societat, que això ha passat sempre. Des de l'organització fabril de l'economia industrial, que suposa l'aparició de les ciutats, del proletariat industrial urbà i de moltes altres coses, fins a les organitzacions en xarxa avui, que també tenen implicacions directíssimes, no només en el món del treball i la producció, sinó també en el món de l'articulació social. Per tant, hi ha un nexe transversal, això que a mi m'agrada dir la cara oculta de la productivitat i la competitivitat, que és com s'organitzen les institucions i les empreses. A títol d'exemple, a Espanya avui tenim l'índex d'hores treballades més elevat de l'OCDE. Si mirem el nombre d'hores treballades de les 34 economies més potents del món, veurem que a Espanya es fan 1.700 hores any de treballador per mitjana. I en canvi, tenim la taxa de productivitat més baixa de l'OCDE, amb excepció de Mèxic. Per tant, la manera com s'organitza el treball i la producció té incidència directa sobre els resultats conjunts de l'economia i sobre l'articulació social que envolta aquesta economia.
Un altre exemple, a Espanya avui els nens són els que, dels que es passen més hores a les escoles i en canvi la taxa de fracàs escolar és molt alta. Què vull dir amb això? Vull dir que l'organització de les institucions i de les empreses, segons quina direcció prengui, assumeix o genera uns resultats que poden ser d'una manera o d'una altra. Per tant, important tenir present que l'organització del treball i la producció, el sistema organitzatiu, és vital que estigui ben orientat i que estigui adaptat a aquests nous canvis que hem d'afrontar tots plegats. Vaig baixant. Tercera motivació, tercera idea important que cal tenir present. Clar, el sector públic és un sector econòmic, és moltes altres coses, però també és un sector econòmic. I per tant, és un sector que s'ha de preocupar per la seva eficiència. No perquè el resultat final del sector públic sigui guanyar diners. La preocupació de l'eficiència del sector públic ve per una altra qüestió. Ve perquè, si el sector públic és eficient, pot fer una millor prestació de servei. I bé perquè, en un moment com l'actual, no tinc temps d'estendre-m'hi ara amb això, però valdria la pena que un dia en parléssim. En un moment com l'actual, en un context de reducció dramàtica de fons cap al sector públic, és molt important introduir la cultura de l'eficiència al sector. Perquè ens estem quedant sense recursos i això al final tornarà a ser el que no hauria d'haver deixat ser mai, que és l'art de l'administració pública, és l'art de saber gestionar bé els diners amb els que compta, saber organitzar-se bé i ser capaç de triar aquelles polítiques que millor incidiran en l'eficiència de la pràctica de servei i en l'articulació de la preparació pel canvi de l'economia i la societat. A mi m'agrada dir que el sector públic té com a repte principal en el context actual ser capaç de capitalitzar l'economia i la societat per preparar-la en el llarg termini. I aquest hauria de ser l'objectiu principal. I per aquest procés de capitalització és molt important introduir la cultura de l'eficiència a dintre del sector públic. Quarta idea. Clar, el sector públic és, les organitzacions públiques, són aquell conjunt d'institucions que basculen entre economia i societat. És el que hi ha entremig, a través del procés de distribució de rendes, sobretot. En aquest procés de distribució de rendes hi ha tot un conjunt d'elements que incideixen, sobretot la introducció de la tecnologia al sector públic i la introducció del canvi organitzatiu al sector públic, que ens fa lligar l'eficiència del sistema econòmic amb el benestar de la societat. Llavors, és molt important que el sector públic sigui eficient per fer bé aquesta feina. Té una responsabilitat molt important al sector públic en aquest sentit. Sense un sector públic eficient, no hi ha trasbàs de distribució de renda. Llavors en parlarem una mica d'això. Però és important que tingueu en compte com a motivació que el sector públic també ha de canviar. També s'ha de transformar. Per què s'ha de transformar? Perquè si s'està transformant tot, no pot ser que el sector públic no es transformi. Estem a les portes d'una cosa molt nova, d'una nova manera de créixer, d'una nova manera d'articular la societat i, per tant, l'activitat de les organitzacions públiques s'han d'adaptar a aquest nou context. I l'última idea, ja l'he avançat una mica, al voltant d'aquest procés d'adaptació hi ha dos eixos fonamentals, tres eixos fonamentals. Hi ha l'adaptació a l'ús intensiu de la tecnologia, hi ha el canvi competencial dels treballadors i hi ha el canvi organitzatiu. I aquestes tres coses interactuen entre elles i s'han d'orientar cap a la mateixa direcció. Bé, fet el context, això és del que us volia parlar avui. Sé que anem molt malament de temps, per tant anirem per feina. Farem un plantejament general i curtet sobre què vol dir economia i societat del coneixement. Anirem del més general al més concret, ja no sé fer d'una altra manera. Parlarem una miqueta de com la irrupció de l'economia i la societat del coneixement transforma l'eix articulador bàsic de tota economia i tota societat, que és el treball, com evolucionem del treball industrial cap al treball en xarxa, i una vegada plantejada la transformació agregada general dels processos de treball, ja irem baixant
i plantejarem què vol dir una organització en xarxa, què és una xarxa organitzativa, perquè estem parlant de xarxes, el seminari va de xarxes, per tant és important que tingueu present què vol dir una xarxa organitzativa, quines pràctiques podem identificar d'organització en xarxa del treball, i presentarem també una investigació al voltant de les pràctiques d'organització en xarxa de les empreses catalanes, que ja els avanço que són desastroses. Tancarem la ponència amb una espècie de diamant, no? un dibuixet que he fet així estil porterià, que ens permet identificar quins són les cinc peces claus al voltant de les quals s'hauria d'articular el procés de transformació si volem avançar cap a l'organització en xarxa de les organitzacions tant públiques com privades. Això és extensible a les dues. Vinga, comencem. Economia i societat del coneixement. Aquí en cursiva us he posat definicions, no sé, suposo que les tindran aquesta presentació. Per tant, aviam, venim d'un món en el qual les fonts de productivitat i benestar, per tant, l'articulació de l'economia i la societat, estaven directament relacionades amb la tecnologia manufacturera, Charles Chaplin de temps moderns, el sistema d'organització científic del treball, la fàbrica, evolucionada fins al punt del productivisme, i el treball manual, mis manos, mi capital. El procés de transformació que suposen tres elements. La revolució tecnològica digital, el procés de globalització econòmica, món 24 hores, mercats financers, exemple paradigmàtic d'això. I els profunds canvis en la demanda, en el que compren les famílies i les empreses, resultat del procés d'expansió capitalista dels últims dos segles i mig, que ha permès que al voltant d'una tercera part de la població mundial, no em poso amb les altres dues terceres parts perquè no tinc temps, però el capitalisme és tant una font generadora de riquesa com una font de distribució desigual de la riquesa. Té les dues propietats. Però hi ha una tercera part del món que es pot permetre un conjunt de consums que en perspectiva històrica no havia passat mai a la història de l'home. Podem consumir educació, podem consumir cultura, ens podem preocupar per alguna cosa més que no sigui menjar i vestir-nos, per dir-ho així, en termes gràfics. Aquestes tres coses són els pilars, són les forces impulsores del procés de revolució industrial, aquesta tercera revolució industrial, que anomenem economia i societat del coneixement. Per què en diem economia i societat del coneixement? Què passa? Que durant la revolució industrial el coneixement no era important? Sí, empresaris innovadors, capital humà, tot això fa molt temps que existeix. Però, per primera vegada a la història de l'home, tenim dues coses que no hem tingut mai. La primera, un aparell tecnològic que incideix directament sobre el treball mental, sobre la generació de coneixement. Penseu en un algoritme de software, per exemple. Per tant, en el centre de l'escenari de l'activitat econòmica del treball hi ha el treball mental. I això és així fins a tal punt que el treball manual a la majoria d'economies occidentals avui ja no és majoritari. El treball industrial, les cadenes de muntatge deixen de ser l'articulador bàsic del treball. Avui l'important és l'activitat en els serveis. I l'activitat en els serveis intensiva en processos de treball mental. El tanto, de treball mental n'hi ha de cognitiu i de no cognitiu. N'hi ha de bo i de dolent, perquè ens entenguem. De la mateixa manera que hi ha treball manufacturer de qualitat i de no qualitat. Però el que sí que és cert és que estem en un escenari diferent, que no teníem fa 30 anys. Bé, aquesta transformació a través de la irrupció de la tecnologia als processos de treball es complementa amb un altre fenomen nou que suposa un canvi radical, un nou escenari total, que és el procés de globalització.
globalització és l'última fase del procés natural d'expansió del capitalisme a la recerca del mercat ideal. El capitalisme sempre busca mercats ideals. Quin és el mercat ideal? El mercat sense barreres d'espai i temps. Món 24 hores. I això, encara que no ho sembli, té uns efectes, entre cometes, devastadors per tots els teixits productius. En quin sentit devastadors? En el sentit d'una implicació i d'un procés de transformació radical. Només heu de comptar o de veure, entrar a casa vostra i veure on estan produïdes tots els béns i serveis que teniu a casa per donar-vos compte de l'impacte del procés de globalització. I encara que dues terceres parts de les empreses catalanes no exportin, senten el procés de globalització en les seves carnes. L'economia s'ha tornat interdependent. Fins a tal punt que un dels problemes que tenim avui a casa nostra és aquest, que no estem preparats per respondre a aquest procés. La implicació més directa d'aquest procés de canvi radical, d'interconnexió de totes les economies i totes les empreses del món, és que tornem, deixeu-me fer una petita excursió en la història del pensament econòmic, tornem als valors de l'economia clàssica. En quin sentit? I això té efectes directes en la implicació de la política pública, que ho estan fent molt malament, això. En quin sentit? En el sentit de que el principal per articular una economia i una societat avui torna a ser el mateix que era abans de la revolució industrial. Què vol dir això? Vol dir producció. En el context global, sense producció, no hi ha ni treball, ni consum, ni demanda, ni estalvi, ni inversió, ni benestar. Les empreses tornen a estar en el centre de l'escenari de l'activitat econòmica i de l'articulació de la societat. Per què? Doncs perquè si no tenim un teixit productiu eficient i competitiu, en el procés de globalització no hi ha res a fer. No ens en sortirem. Quina és la resposta que ha de donar la política pública en aquest canvi de model, en aquest canvi d'escenari? Doncs preparar els agents econòmics i socials, les persones i les organitzacions, perquè siguin capaces de competir en aquest nou context. Un dels fenòmens que implica la globalització és que l'esfera econòmica funciona a escala global, món i 24 hores, i la resposta institucional i política es dona des dels estats-nació. Es dona des d'un nivell inferior. I això genera problemes terribles. Per exemple, les recents polítiques de sortida de la crisi. Tenim un escenari econòmic que supera clarament la capacitat d'intervenció dels estats. Les multinacionals fan el que volen. Els mercats financers fan el que volen. La tendència lògica ens diria que hem d'avançar cap a un esquema institucional i polític al mateix nivell que l'esfera econòmica. Us poso un exemple. En la recent crisi financera s'han posat de manifest moltes coses. Per exemple, a Catalunya s'ha posat clarament de manifest, i a Espanya, que nosaltres tenim una crisi econòmica pròpia, que és la inadaptació a aquest nou model de creixement global. La resposta que es dona a això són unes polítiques públiques de naturalesa keynesiana. Els 400 euros famosos del Zapatero abans de les eleccions. Què implica això des de la perspectiva de la globalització? Que aquests 400 euros se'n van a les empreses xines i taiwaneses, que són les que produeixen els béns de consum durable que he comprat tots amb aquests 400 euros. Això és globalització. L'orientació de la política pública ha de pivotar des de la demanda cap a l'oferta. Ha de pivotar des de les polítiques keynesianes de demanda. Jo no dic que no se n'hagin de fer, però si se'n fan, s'ha de tenir molt clar que el retorn ha d'estar vinculat a l'Estat, a la producció nacional. Perquè si no es tenen present aquests tipus de coses, passen
circumstàncies com les que estem veient ara. I la globalització ho impregna tot. Bé, aquest procés de globalització, vinculat amb la irrupció de les tecnologies de la informació i de la comunicació, generen un procés de canvi disruptiu, un procés de revolució industrial, que anomenem economia i societat de coneixement perquè el treball mental, això que us deia abans, la producció de coneixement, la generació de coneixement, està a l'escenari, està en el centre de l'escenari. Les economies, les persones, els sectors, les organitzacions són competitives en la mesura que són capaces de generar, aplicar i difondre fluxos d'informació, comunicació i coneixement. L'intangible, la informació, la comunicació i el coneixement, és el factor competitiu clau. Quins són els tres efectes bàsics sobre els quals pivota l'economia i la societat del coneixement? Aquí els teniu explicats. Primer, hi ha un efecte complementarietat. És a dir, la tecnologia, i això els que estudiem l'impacte de la tecnologia sobre l'economia i la societat, ha passat sempre això, la tecnologia per si sola no és ni bona ni dolenta. Depèn de l'utilització que en facin les persones i les organitzacions. Bé, la tecnologia per si sola no genera aquest canvi econòmic i social. Ara bé, quan la tecnologia interactua amb les persones i les organitzacions, és a dir, amb el canvi formatiu i amb el canvi organitzatiu, aquests efectes transformadors es poden multiplicar i moltíssim. La interrelació entre tecnologia, persones i organitzacions és el que ens permet parlar de l'efecte complementarietat. Segona idea, efecte sinèrgic, el segon efecte. Què és l'efecte sinèrgic? És l'efecte entre tot el conjunt d'interaccions d'economia i societat. Quan es produeix un canvi en una empresa, una innovació en una empresa, si aquesta està ben orientada, pot acabar transformant tota l'economia i la societat. Penseu en el motor de combustió interna, en el PC, o en qualsevol invent que us pugui venir ara al cap. Per tant, hi ha un ampli entramat d'interrelacions de canvi. Quarta idea, ja n'hem parlat, efecte substitució, no m'hi estenc. Venim d'un món de treball manual i anem cap a un món de treball mental. I cinquena idea, i aquesta és important, és la idea de les externalitats de xarxa. Els fluxos d'informació, comunicació i coneixement no són sabates. Ho dic perquè a vegades la gent tracta el coneixement com si mercadegés en qualsevol mercaderia tangible tota la vida. Tenen propietats econòmiques particulars, que ara no m'hi estic aquí. I una d'elles és l'externalitat de xarxa. Què és l'externalitat de xarxa? Doncs és una propietat molt maca que ens diu que el resultat de l'ús de la informació, la comunicació i el coneixement depèn de diverses coses, però entre elles del nombre de persones que les utilitzen. Estem en el món, entre cometes, de béns públics, de béns no rivals. El coneixement és un bé no rival, pot ser consumit per més d'una persona o una. I per tant, si hi ha més gent que consumeix coneixement, la utilitat pel conjunt de la gent que el consumeix és més gran que si n'hi ha poca. I aquest efecte és molt rellevant, és l'efecte de xarxa, de l'externalitat de xarxa. Per tant, això és com els paradigmes científics. Quan més gent hi hagi que utilitzi el coneixement, millor pel coneixement i pel canvi de l'economia. D'aquí la importància d'apretar i anar tots a la mateixa direcció. De vendre la necessitat de ser intensius en coneixement. De fer que molta gent ho utilitzi. De no anar a discursos exclusius de... Hi ha un milió de persones a Catalunya que no es connecten a internet i no cal que ho facin. No, això és dolent. Com més gent entri, millor per l'economia i la societat en general. Aquí teniu una petita representació de, si voleu, marxista, de què és l'economia i la societat de coneixement. Tecnologia, economia i societat. Venim d'un procés de revolució tecnològica, les TIC, que interactuen amb la indústria de continguts i genera una cosa nova que en diem la indústria de la informació.
Aquesta indústria de la informació és capaç de generar productes i serveis que tots coneixeu, des dels mòbils fins als ordinadors, pàgines web, etc., que són utilitzades per la resta d'activitats econòmiques. I quan dic activitats econòmiques vull dir tant producció com tant oferta com demanda, tant producció com consum. Això genera una transformació radical a l'esfera econòmica que ultrapassa l'esfera econòmica, no podria ser d'una altra manera, i se'n va al procés d'articulació social. I d'aquí ve la generació d'economia i societat del coneixement, que té, a través del canvi econòmic, efectes socials, polítics, institucionals, culturals, el que vulgueu, economia intratiu. Bé, en aquest escenari, el treball, que és l'articulador bàsic de l'economia i la societat, també es transforma. Com es transforma? Venim del treball industrial i apareix una cosa nova que anomenem treball en xarxa. Què és el treball en xarxa? Aquí ho teniu escrit. És un conjunt interrelacionat d'agents, organitzacions i relacions laborals en xarxa. La propietat clau del treball avui és la capacitat d'interrelació que té, la capacitat d'establir nodes i xarxes. Sota l'impacte d'una cosa molt rimbombant, que es diu canvi econòmic esbiaixador d'habilitats. Canvi tecnològic, perdó, digital esbiaixador d'habilitats. Què vol dir això? Vol dir que quan s'introdueix la tecnologia als processos de treball, sempre hi ha un biaix d'habilitats demandades. És a dir, no és el mateix treballar amb una cadena de muntatge com un ordinador. Quan s'introdueix la tecnologia als processos de treball, ja demanda, genera noves habilitats que quan la tecnologia no hi era no es demanava. Aquestes noves habilitats sempre són millors o les presenten, les tenen, les persones que estan més formades. Per tant, hi ha una relació directa entre formació i adaptació al canvi. Bé, aquí teniu una petita representació, i són conceptes que hi han anat sortint, de quines eren les fonts de producció, capital humà, organització i valors i cultura al treball industrial i quines eren el treball en xarxa. No m'hi entretinc perquè ens puc estar ja dues hores en aquest quadre. Des del punt de vista del canvi tecnològic esbiaixador d'habilitats, fixeu-vos, quin és l'escenari? Tenim un important augment a totes les economies occidentals de treballadors que gestionen informació i coneixement, que representen en moltes economies ja més de la meitat de tot el conjunt de treballadors. Tenim la idea que l'educació és la garantia d'èxit per tenir treballadors en condicions d'ocupabilitat, que ja en parlarem d'això. Però hem d'insistir tantes vegades com faci falta en el valor de l'educació. Els treballadors més educats, en el llarg termini, altra cosa és fer fotos concretes, ho dic pels treballadors més joves, que estem a la taula, però en el llarg termini les dades no fallen. Treballadors educats, més treball, més salari. I això passa a tot arreu. I la tercera idea, que també ha sortit, és que quan relaciones treball en xarxa i tecnologia, t'adones que hi ha una amplificació del treball cognitiu. D'aquells treballadors que són més formats i són capaços d'interaccionar amb la tecnologia, treballen més i cobren més. Bé, fet aquesta panoràmica general, anem a entrar en el context de l'organització, que és el nucli de la xarxa. Què és una organització industrial? Aquí ho teniu apuntat. És una organització bàsicament rígida, controlada, jeràrquica, amb la qual es segueix una estructura i una ordre. Això ho va pensar el Tiger, que era un enginyer. Per tant, divisió i atomització del treball. Què és l'organització en xarxa? En certa manera, és un retorn a les formes organitzatives prèvies a la revolució industrial. És una organització basada en
la configuració de l'activitat al voltant d'una xarxa, d'un conjunt de nodes. Com ho podem dibuixar, això? Ho teniu aquí. Primer de tot, i ho faig en contraposició amb l'organització industrial, l'organització xarxa es sustenta en el valor estratègic de la globalització. Món 24 hores. Segona idea, les fonts d'avantatge competitiva, les fonts de rendiment, les fonts d'eficiència de l'organització en xarxa són diferents de l'organització industrial. El món de les economies d'escala, la diferenciació en costos, tot això ha passat a la història. Estem en un món de diferenciació, adaptació i qualitat. L'organització en xarxa es munta, no perquè sigui una pijeria, es munta per fer-la diferent. Es munta per fer-la adaptable al context global i es munta perquè fa tenir una prestació de servei i de producció de qualitat. Això no és voluntarista, respon a la necessitat de canvi que imposa l'entorn. Una cosa molt important, l'organització en xarxa col·labora amb els seus agents externs immediats. Això que els economistes en diem stakeholder. El món de les empreses i les organitzacions tancades ha passat a la història. I aquest és un dels problemes que el teixit productiu privat d'aquest país té. Li costa molt col·laborar. Una organització en xarxa és capaç d'articular processos de col·laboració, per exemple en innovació, amb organitzacions del seu entorn en les quals hi competeix amb algun altre aspecte. Des del punt de vista de l'organització del treball, i aquí ve el nucli de transformació, una organització en xarxa trenca els límits clàssics d'atomització i execució del treball. Entrem en el món dels equips variables per competències. Entrem en el món de la descentralització de la presa de decisions i de l'autonomia en la presa de decisions. Els treballadors tenen autonomia. Clar, si hem de fer unes organitzacions dinàmiques que innovin i facin una prestació de qualitat, els treballadors han d'estar contents, compromesos. I per tant, és molt rellevant que tinguin capacitat d'autonomia per gestionar la seva feina. I aquesta capacitat i autonomia per gestionar la seva feina es vincula amb l'organització horitzontal. La verticalitat, la jerarquia, la burocràcia no funciona amb les organitzacions en xarxa. Des del punt de vista de la tecnologia ja n'hem parlat, ampliació i substitució d'habilitats mentals, fluxos intangibles, negocis en xarxa, cadenes integrades de valor, etc. Des del punt de vista dels valors i la cultura, aquí ve un dels processos més importants del canvi. Venim del món de la seguretat, entesa des de la perspectiva de que un treballador entrava en una empresa i treballava tota la vida, i anem cap al món del treball. Passem del treball estable al treball continu. Aquí el repte és estar ocupat. A on és igual, però hem d'estar ocupats. I això té a veure amb el concepte de la flexiseguretat. És important tenir una sensació d'estabilitat en l'ocupació, però això s'ha de combinar necessàriament amb la flexibilitat. No podem tenir estructures rígides i burocràtiques. Entre altres coses, perquè si no les organitzacions no s'adapten. I al voltant d'això hem d'articular processos de creativitat i polivalència. Hem de créixer via coinnovació. Coinnovació vol dir la relació de complementarietat entre aquelles tres coses que us deia, tecnologia, canvi organitzatiu i formació. Perquè el procés de creixement via acumulació, Catalunya i Espanya els últims anys, més capital amb infraestructures, més obres, més construcció, més gent al mercat de treball, generalment no formada, tot això arriba un moment que s'acaba. No podem estar creixent contínuament sense ser eficients. Per tant, hem de reestructurar el nostre model de creixement a través de fer millors combinacions de factors productius, a través de ser més eficients, a través de processos de coinnovació.
Bé, xarxes organitzatives, vaig baixant. Parlat del treball en xarxa, hem parlat de la forma d'organització i ara anem a veure què vol dir introduir xarxes en les organitzacions. I aquí el concepte clau és el concepte d'organització en xarxa del treball. Què és una organització en xarxa del treball? És una nova forma d'estructurar i coordinar el treball basada en diverses coses. Primer, autonomia funcional. És a dir, els treballadors han de ser capaços, han de ser autònoms. Segon, l'organització està descentralitzada i, per tant, no hi ha lloc pels processos piramidals i jeràrquics. Això no vol dir que no hi hagi control, però el control s'estableix per les altres vies. Quines vies? Les vies del treball per objectiu, que això suposa remuneració per objectius. I suposa trencar, ja ho avanço, amb el cafè per a tots. Suposa trencar amb les cultures burocràtiques de que tothom cobra el mateix. Aquí la gent que porta a la institució cobra més que els que no porta. Fixeu-vos com això trenca amb mesures preses últimament de, per exemple, rebaixar el sou a tothom per igual. Això des de la perspectiva de les noves formes d'organització és una aberració. És introduir encara més elements de distorsió al sistema. Aquí del que es tracta és de que els treballadors o els equips de treballadors que aporten més valor al sistema cobrin més, per què no? Aquesta és la manera de diferenciar i fer créixer les institucions avui. I això com es fa? A través d'una interconnexió entre agents interns i externs en xarxa a través de l'ús intensiu de les TIC. Això és una organització en xarxa. Autonomia funcional, descentralització de la presa de decisions, equips de treball variables que funcionen per objectius i cobren per objectiu, i tot això en un context de nodes de xarxes que usen intensivament les TIC, que es relacionen a través d'intensitat digital. Bé, per posar una mica un panorama i per entrar una mica poquet en el món de les xarxes, perquè això és molt complicat, algunes pinzellades. Primera, per abordar bé la gent que li interessi al món de les xarxes, és important trencar el paradigma clàssic d'interpretació d'economia i societat. Anem cap a una nova cosa que es diu ciències de la complexitat, que és molt complicat, però que bàsicament el que ens ve a dir és el següent. Una organització és més que la suma dels seus individus. Per tant, en aquesta nova aproximació, les organitzacions tenen dinàmiques pròpies. El resultat d'una organització, en termes d'eficiència, de compromís, de prestació de servei, del que vulgueu, és més que la suma de les aportacions dels individus que estan a dintre de les organitzacions. No sé si em sembla. Per tant, és important tenir en compte que en les organitzacions s'estableix tot un conjunt de dinàmiques culturals, organitzatives, de funcionament, que tenen sentit en l'organització per si mateixa. Això, a l'hora d'abordar el canvi, és important, perquè per canviar una organització no n'hi ha prou en canviar els seus individus. S'ha de canviar la dinàmica organitzativa que té essència per si mateixa. Llavors, hi ha dos tipus de xarxes organitzatives: la interorganitzativa i la intraorganitzativa. La interorganitzativa no l'abordarem, que és l'aliança que diverses organitzacions poden establir entre elles mateixes. Sobretot això està vinculat en el món de les aliances estratègiques entre empreses. Respecte a les xarxes interorganitzatives, que és la que ens interessa avui, fixeu-vos. És una forma específica d'organització que té una orientació transversal. Els enllaços horitzontals són molt importants, estem parlant en xarxa, per tant, els nodes s'han de relacionar, els fluxos d'informació i comunicació han de fluir lliurement i no hi ha jerarquia, o hi ha menys jerarquia. A més, hi ha una relació retroalimentada entre
els seus nodes a través de dues coses. Primer, els agents han de confiar entre ells. Allò del xiringuito d'esto es mío i no me lo toca nadie, en l'organització en xarxa no funciona. Hi ha d'haver normes i valors comuns. I a més, hi ha d'haver una relació d'interdependència entre nodes. La relació entre nodes ha de funcionar bé. S'han d'intercanviar recursos lliurement. Quines són les característiques bàsiques d'una xarxa organitzativa? Aquí les tenim. Ja ha anat sortint, la majoria de coses. Compartir recursos, complementar rols, treballar cooperativament, generar relacions d'intercanvi entre els agents, coordinar i cohesionar institucionalment a partir d'una aproximació cooperativa, no tan jeràrquica, i activitats transversals. Què vol dir això? Que dintre de la xarxa la flexibilitat és important. Hi ha d'haver una elevada capacitat de recombinar estructures. I si una cosa no funciona, s'ha de canviar. La geometria variable aquí juga un paper important. I a més, s'ha de minimitzar la influència del centre. Dit d'una altra manera, la perifèria de la xarxa té importància. És a dir, es pot muntar una xarxa que pot ser més piramidal que una organització tradicional tota la vida. Pel fet d'organitzar-se en xarxa no vol dir que la jerarquia deixi de tenir importància. El que fa una xarxa més o menys jeràrquica no és l'estructura de xarxa, sinó és la combinació entre els nodes de la xarxa. Propietats. Ja les hem dites totes. Límits permeables entre agents interns i externs de la xarxa. Una de les propietats més maques que té la xarxa és que és permeable, és capaç d'introduir valors, cultures, intercanvis amb gent que no està a la xarxa. Aplanament d'estructures, orientació a projectes, comunicació directa, compromís, confiança, tot això que ha anat sortint. Bé, i com podem identificar empíricament pràctiques d'organització en xarxa? Això està vinculat amb tota una literatura que ha sortit de les noves formes d'organització del treball en xarxa. Hi ha tot un conjunt de literatura, no m'hi estenc, que identifica en molts països i en molts grups d'empreses de tot el món què vol dir organitzar-se en xarxa i com podem saber si els teixits productius evolucionen o no cap a l'establiment de pràctiques d'organització en xarxa del treball. Bàsicament, la identificació de les pràctiques d'organització en xarxa s'estableix a través d'aquestes sis propietats que identifiquen tot un conjunt d'indicadors. Primer, en organització en xarxa, l'organització en xarxa es munta sobretot per una cosa, perquè l'organització es pugui orientar amb allò que porta realment valor. La xarxa es munta per això, bàsicament. Perquè la possibilitat de descentralització fa que les organitzacions es focalitzin en allò que fan i fan bé. Segon, enllaços laborals, ja n'hem parlat. Tercer, ús de TIC. Quart, rellevància creixent de fluxos d'informació, comunicació i coneixement. Per tant, enllaços horitzontals i jerarquies planes. Cinquè, menor dependència de la jerarquia. I sisè, clar, tot això s'ha de fer en un context en el qual els treballadors siguin més formats. Han d'estar capacitats per treballar i interactuar en xarxa. Del tanto. Una cosa que no és banal és que els treballadors han d'estar capacitats per assumir més responsabilitats. Això no és fàcil ni banal. És a dir, aquest més millor compromís, més treballs per objectius, més retribució, implica abocar el treball allò que jo en dic el vèrtic de la innovació. I això no és fàcil, és deixar de fer els processos rutinaris de tota la vida i aprendre a fer una altra cosa. I aquesta altra cosa, a vegades surt bé i a vegades no surt bé, però s'ha de voler fer.
Què ens diu l'evidència al voltant de les pràctiques d'organització en xarxa? Què hem trobat? Primer, que apreciem tendències creixents a aquesta nova forma d'organització, és a dir, que cada vegada és més utilitzada. Segon, que aquesta nova forma d'organització té una relació directa, no podria ser d'una altra manera, amb ús intensiu d'estiu. I tercer, una cosa que ja hem avançat i que també surt molt, que és que el canvi organitzatiu i el canvi tecnològic, quan interactuen en la mateixa direcció, generen comportaments innovadors i millors resultats a les organitzacions. Per tant, això no es fa perquè sí, fa perquè l'organització funcioni, sigui més innovadora i tingui millors resultats. Bé, i com estan les pràctiques d'organització en xarxa a Catalunya? Vaig acabant. Primer de tot, i ara sí que ve el ball amb el més lletge. Respecte a l'ocupabilitat, és a dir, la capacitat que té l'estructura del treball per estar ocupat en el llarg termini, que és la nova manera de parlar de condicions de treball estable. Com estem a casa nostra? Doncs molt malament. Tenim un teixit productiu no format. Això hem de començar a dir la veritat. No vull ser apòstrof de l'apocalipsis, però s'ha de dir la veritat perquè és l'única manera d'avançar en la bona direcció. Fixeu-vos, tenim que 2/3 dels treballadors catalans tenen un nivell màxim de formació que és de secundària. Vaig donant idees. Segona idea, tenim un risc d'exclusió important, perceptible, al voltant d'un milió de treballadors a Catalunya. Quins són aquest milió de treballadors? Doncs són els 400.000 aturats més les 600.000 persones que van ocupar llocs de treball de baixa qualificació durant l'etapa expansiva del cicle. La part alta de la columna. I això és extensible tant al coll blau, el treballador manufacturer, com al coll blanc, el treballador de serveis. Aquesta és la realitat. I què tenim per contraposició? Doncs tenim que aquells treballadors que en la seva tasca combinen canvi organitzatiu i canvi tecnològic estan més ocupats, tenen condicions d'estabilitat més grans i a més cobren més. Per tant, aquestes dades ens diuen que hem de fer una aposta clara cap a la tecnologia i al canvi organitzatiu. Per què? Perquè són útils. Des del punt de vista, hem parlat d'oferta de treball, ara parlem de demanda de treball. Des del punt de vista de la demanda de treball, les empreses, què els hi passa? Pues que a Catalunya avui hi ha 600.000 empreses, un 90% de menys de 5 treballadors, que generen gairebé 2/3 del valor afegit brut i que no tenen d'aquestes 600.000, gairebé 400.000, 2/3 del teixit. No tenen les condicions d'eficiència necessàries per competir en el món global. Quines són aquestes condicions d'eficiència? Tornem-hi, el mateix, però pel món de l'empresa. Relacions de complementarietat entre tecnologia, canvi organitzatiu i formació de treball, que és el que s'ha demostrat en l'evidència internacional que funciona a nivell d'empresa. Per tant, tenim un drama a sobre. Quin és el nostre drama? Que tenim 2/3 de les empreses que els hem de fer canviar, els hem de fer evolucionar cap a un nou model de negoci en xarxa, i tenim un 30% dels treballadors sense condicions d'ocupabilitat. Té incidència l'organització en xarxa del treball en aquesta història? L'organització en xarxa del treball ens permet, té efectes positius sobre el treball i sobre les empreses, que és el que hem intentat contrastar en aquesta investigació. Com parametritzem l'organització en xarxa del treball? A través de 6 indicadors, aquí els tenim. Equips de treball flexibles i adaptables, intercanvis d'informació i comunicació, presa de decisions per part dels treballadors operatius en el seu àmbit de treball,
control, supervisió per objectius, tot ha anat sortint, eh? Model d'organització per processos o projectes, innovació de procés, innovació organitzativa. Què ens surt aquí? Primer, que hi ha, deixant de banda l'intercanvi d'informació i la supervisió per objectius, això és una mostra representativa del conjunt d'empreses catalanes. La majoria són petites, o molt petites, ja us ho he dit. I per tant, l'efecte dimensió en aquests dos indicadors juga. Però fixeu-vos que es pot, a grans trets, afirmar que hi ha al voltant d'una tercera part del teixit productiu català que s'organitza bastant bé en xarxa, i les dues terceres parts restants no. Aquestes empreses que surt que tenen pràctiques avançades d'organització en xarxa, fixeu-vos, s'ubiquen diferencialment, això són associacions estadístiques, s'ubiquen diferencialment els serveis intensius en coneixement, tenen establiment fora de Catalunya, estan més internacionalitzades, realitzen més activitat en competidors, tenen estratègia de qualitat, tenen nivells formatius tant amb estoc com ampliació més elevats, tot això en comparació amb els que no s'organitzen en xarxa. Usen més intensivament les TIC, innoven més, cooperen més per innovar. En resum, aquesta tercera part del teixit productiu empresarial català que s'organitza més o menys en xarxa, aquí us he posat un resum, eh? Tenen una estructura d'activitat més adaptada als canvis de l'entorn, són més flexibles, són més innovadores, utilitzen més intensivament les TIC, tenen millors capacitacions de recursos humans, i el més important, tenen resultats superiors. Per tant, és possible afirmar que hi ha una relació directa entre organització en xarxa i millor resultat empresarial, més eficients. El problema no el tenim amb aquesta tercera part del teixit que funciona, sinó que el tenim amb el que hem de fer amb la segona, tercera part del teixit que no funciona. I en aquest sentit, hauríem de plantejar-nos una cosa com aquesta. Un diamant en el qual posem el centre organització en xarxa i en el procés, en el camí cap a l'organització en xarxa, cap a aquesta nova forma transversal de fer eficient l'economia i de sustentar el benestar de la societat, hi ha d'haver aquestes cinc coses. Tecnologia, lideratge, innovació, capacitació i flexibilitat. Què vol dir tecnologia? Millorar la cultura tecnològica, fomentar la capacitació digital i els usos de les TIC. Perquè clar, aquí hi ha una cosa important que s'ha de dir. No n'hi ha prou en tenir ordinadors a les escoles. Els ordinadors s'han d'utilitzar físicament. No n'hi ha prou de tenir ordinadors i xarxes de fibra òptica a les empreses i als polígons. Això és la condició necessària. La suficient és que s'usi. A Catalunya tenim, el teixit productiu català té el rati de connexió a internet d'alta velocitat més alt d'Europa. I no vol dir res això. Per què ho dic això? Perquè és molt important insistir en la infraestructura, però encara ho és més insistir en l'ús. La diferència entre les TIC i les fàbriques, i les màquines de les fàbriques, és que en les TIC no n'hi ha prou en comprar-les i tenir-les. S'han d'utilitzar intensivament. I això té uns requeriments i uns aprenentatges. Segona idea, lideratge. I aquí el paper de la política pública i de les organitzacions públiques són molt rellevants. No podem, almenys al meu entendre, no podem exigir a les empreses que siguin eficients i que es transformin sense que es transformi el sector públic. Hi ha d'haver responsabilitat, hi ha d'haver responsabilitat i efecte demostració. No podem exigir allò que no fem nosaltres. Per tant, ens hem de plantejar allò que deia al principi, noves polítiques públiques, noves maneres de fer. No podem exigir a les empreses que facturin electrònicament si nosaltres encara anem en paper. És una qüestió de responsabilitat, de demostració.
Innovació, i aquí hi ha tot l'aspecte de la xarxa. I hem de tenir molt present que per canviar les organitzacions, per estendre aquestes pràctiques innovadores de les quals heu parlat avui, hem de canviar l'organització de les entitats i les entitats i les organitzacions públiques. Per què? Perquè hem demostrat que la introducció de la tecnologia, de les pràctiques de gestió del coneixement, tenen un efecte multiplicatiu molt més elevat si les vinculem amb noves formes d'organització i nous marcs de relacions laborals. Hem d'introduir els patrons de diferenciació, treball per objectius, retribució per objectius, etc. Perquè si no, totes aquestes pràctiques que esteu desenvolupant arriben a un sostre. I d'aquell sostre no passen. I perquè passin, s'ha d'organitzar la institució al voltant d'aquestes pràctiques. Això es pot fer a poc a poc o es pot fer de pressa. Es pot fer traumàticament o no traumàticament, però s'ha de fer. Perquè si no es fa, la responsabilitat d'encaix entre el món privat i el món públic es perdrà. I el sector públic no pot permetre's el luxe de no ser modern. Entre altres raons, perquè els que venen a darrere meu, diguem-ho així, els nadius digitals no entendran. De la mateixa manera que no entenen anar al banc, perquè no hi van, no entenen haver de passar-se 3 hores en una cua per l'administració. No entenen, perquè amb ells no és natural això. I si no canviem, ens faran canviar. Tercera idea, bueno, tercer o quart pilar, ja no sé quin porto, el de la capacitació. És molt important la formació aquí. És molt important que capacitem continuadament, que generem condicions d'ocupabilitat als treballadors i treballadores. I cinquena i última, flexibilitat, palabra maldita. La flexibilitat es pot entendre de moltes maneres. En l'organització en xarxa el que funciona és la flexi-seguretat. És a dir, hem de generar condicions de seguretat. El que passa és que aquestes condicions de seguretat són diferents de les de l'economia industrial. Així de clar. Ara bé, les organitzacions per subsistir han de tenir la capacitat d'adaptar-se a l'entorn. I en aquest procés de capacitat d'adaptar-se a l'entorn han d'introduir mesures de flexibilitat. Evident. Per tant, i acabo, hem demostrat que hi ha una relació directa entre organització en xarxa i millor pràctica, prestació de servei i millor eficiència, i que aquesta organització s'ha d'articular al voltant d'aquestes 5 coses. Tecnologia, lideratge, innovació, capacitació i flexibilitat. Molt bé, moltes gràcies. Tenim 2 minuts o 3 minuts per fer alguna pregunta, si voleu preguntar alguna cosa. Doncs res, acabem.